Com esteu? Començarem el cap de setmana amb moltes clarianes aquest dissabte al matí, però a la tarda repetiran els ruixats i tempestes, sobretot al Pirineu, Prepirineu, Catalunya Central, però al vespre fins i tot podrien arribar a alguns punts de la costa central. Seran menys ruixats que no pas els dels últims dies i una mica menys intensos en general. La inestabilitat continuarà anant a la baixa al llarg del cap de setmana. De cara a diumenge esperem més clarianes, encara un cel mig ennuvolat en moltes comarques de Girona i de Barcelona, però hi ha ruixats més puntuals i encara menys ruixats hi haurà qui pugui allargar el cap de setmana fins a dilluns, un dia ja amb força més sol que no pas núvols en general. Pel que fa a temperatures, hem d'esperar que aquest dissabte sigui un dels dies més càlids de la setmana, moltes temperatures per sobre dels 20, fins i tot alguns valors per sobre dels 25, de cara a diumenge i dilluns, però a la baixa, el termòmetre lleugerament, sobretot a les comarques de l'est, on hi haurà més intervals de núvols. I també destaquem el vent, que ha de ser protagonista aquest inici del cap de setmana, sobretot a l'Ebre. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.